Del 13 al 20 de gener, el Banc de Sang i Teixits de Catalunya impulsa una marató de donació de sang que pretén incrementar les reserves després de la davallada habitual de donacions en períodes festius. La campanya vol arribar a tot Catalunya i compta per la seva promoció amb la participació de diferents cares conegudes que animen a donar, entre elles l'alcalde de Tarragona, una ciutat que també s'ha afegit a la campanya. Que surts d'allí sabent que has fet una cosa útil i que segur que algú que no coneixes sortirà beneficiat. Per tant, jo crec que és molt gratificant i animo a tothom a tenir aquesta experiència. A Tarragona, el punt de donació s'ubicarà a l'Hospital Joan 23. Serà un dels 60 que es repartiran arreu de Catalunya, amb l'objectiu de captar nous donants i arribar a les 10.000 donacions en una setmana. És la xifra necessària per revertir la davallada de donacions derivada de les festes nadalenques. El gener és un moment en què ens plantegem el recuperar el perdut durant les festes per recuperar la normalitat. I això vol dir passar en una setmana a 10.000 donacions, que és una mica més de 1.000 per dia, que vindria a ser, la mitjana. I creiem que aquest és un objectiu factible. Es calcula que aquest any 2023 es necessitaran fins a 260.000 donacions per atendre les necessitats. A Tarragona l'últim any es van superar les 32.000. Per millorar aquesta xifra, el Banc de Sang, el Joan 23, estarà operatiu entre el 13 i el 20 de gener, tots els matins de 9 a 2, de dilluns a dissabte, i també les tardes de dilluns, dimecres i divendres de 4 a 8 del vespre.